El cas del català a la ciutat de Barcelona perquè és una qüestió clau per entendre les dinàmiques socials, culturals, identitàries que configuren la seva realitat i condició. Barcelona és un espai altament divers des del punt de vista lingüístic i cultural. Les diferents onades migratòries, tant internes com internacionals, han configurat un paisatge en què el castellà actua com a llengua de cohesió social, especialment entre grups que no comparteixen el català com a referent comú. La presència creixent de parlants d'origen hispanoamericà, entre altres col·lectius, ha reforçat aquest paper del castellà com a llengua franca urbana, mentre que el català sovint queda relegat a àmbits formals o institucionals. Aquesta situació reflecteix una dinàmica més àmplia, el bilingüisme asimètric. Tot i que la gran majoria de catalanoparlants són bilingües actius, molt castellanoparlants no adopten el català com a llengua d'ús habitual, encara que l'entenguin perfectament. Això genera una tendència a canviar de codi lingüístic per deferència o comoditat, la qual cosa contribueix a la invisibilització del català en les interaccions quotidianes. Un dels factors més decisius per a la supervivència d'una llengua és la transmissió intergeneracional. Tanmateix, entre moltes famílies catalanoparlants, especialment mixtes, es detecta una tendència creixent a criar els fills en castellà. Aquest canvi sovint respon a motius pràctics o ideològics, la voluntat d'integració, la facilitat comunicativa o la percepció que el castellà ofereix més oportunitats socials i professionals també. Aquest fenomen implica una substitució lingüística progressiva que debilita el català com a llengua inicial i d'identificació. Tot i que el sistema educatiu català basat en la immersió lingüística ha garantit un alt nivell de competència formal en català, especialment entre els joves, això no assegura el seu ús real i espontani. Molts alumnes entenen i poden escriure en català, però no l'utilitzen fora de l'àmbit escolar. Aquest fet posa en evidència les limitacions de les polítiques educatives quan no van acompanyades d'un entorn social i mediàtic que fomenti activament l'ús del català. En aquest sentit, els mitjans de comunicació i les xarxes socials tenen un paper fonamental. Malgrat els esforços institucionals per promoure el català a l'àmbit digital, el domini del castellà i de l'anglès fa que el català tingui una presència molt limitada. Això redueix les oportunitats reals d'exposició i ús, sobretot entre la població jove, i contribueix a una percepció de menor utilitat i competitivitat cultural o tecnològica. El català a Barcelona viu, doncs, una situació sociolingüística complexa marcada per la tensió entre el seu reconeixement legal i institucional i la seva pràctica social real. Tot i ser la llengua pròpia de Catalunya i la vehicular en l'ensenyament públic, diversos estudis assenyalen un retrocés sostingut en la seva vitalitat, sobretot en contextos urbans i formals. Aquest procés, que no és recent, s'ha accentuat en les darreres dècades per múltiples causes socials, demogràfiques i ideològiques. A tot això s'afegeix una dimensió política que ha complicat encara més el panorama. Amb el procés sobiranista, la llengua catalana ha estat fortament polititzada. Encara que forma part del projecte nacional català, se li ha atribuït una càrrega simbòlica que sovint ultrapassa la seva funció com a eina de comunicació i patrimoni compartit. Aquesta associació ha generat resistències en certs sectors que poden percebre el català com a símbol d'una ideologia determinada, dificultant així el consens social al seu voltant. Per tal de revertir aquesta dinàmica, cal recuperar una visió del català com a llengua de tots, útil, viva i oberta. No es tracta de despolititzar la llengua, sinó d'evitar que esdevengui un element d'exclusió. El català ha de poder conviure amb la diversitat cultural i ideològica de Barcelona sense haver de representar res més que el que és una llengua moderna, arrelada i acollidora.